Prepara't per fer un viatge en el temps amb aquestes recaptures nadalenques. La tradició d'il·luminar els carrers de Barcelona per Nadal va arribar als anys 50, de la mà de la sisena flota dels Estats Units. El 1957, el carrer de Petritxol es va convertir en el primer amb llums nadalenques. Un any després, s'hi van afegir la Rambla, la Via Laietana i el carrer de Pelai. El 1963 s'hi van encendre 400.000 bombetes només a la Rambla. Però no tots els Nadals van brillar igual. A la dècada dels 70, la crisi del petroli va deixar molts carrers a les fosques i el 1991, abans dels Jocs Olímpics, els comerciants van apagar els llums com a protesta. Als anys 90, la il·luminació va tornar amb força i amb criteris d'estalvi energètic. Avui, Barcelona ofereix 126 quilòmetres d'espais il·luminats. I recordar-te que ja pots apuntar-te o sorprendre algú amb l'experiència Recapturant, una ruta guiada per Barcelona on t'explico la seva història i t'ensenyo els meus secrets perquè facis les teves primeres recaptures. Tens tota la informació a recapturant.com. Ens trobem ben aviat.